Pilota. Recupera la Unió Esportiva Sant Julià. Tot i això, pressiona Triguero. Fa la centrada Triguero! A punt de rematar! Genís Soldevila entra un corna. Servei de cantonada. Posarà el cap Ramael, Luisa Blanco, la baixa Valentín, Valentín l'envia cap endavant per Walter. Walter amb la pilota davant d'Eric Rodríguez, se'n va d'Eric Rodríguez, Walter fa la centrada. Thank you.